Claror de l'albada, raig de lluna i sol. Molt bé! Blavor que il·lumina un cel sobre el mar. Molt bé! Verdosos conreus per les valls i muntanyes. Molt bé! Cortins que en retornen els temps i ha passat. Muralla. Sereu sempre poderoses, torres dignes d'admirar. Muralles, muralles de Tarragona, fortalesa d'un imperi, sou esguarda noble història de la Tarragona romana. Muralles, qui us contempla s'encorar, és prou ric vostre bagatge, Tarragona vostra imatge, se l'estima en gran passió. Muralles, muralles de Tarragona, fortalesa d'un imperi, sou esguarda noble història de la Tarragona romana. Bagatge, Tarragona vostra imatge, se l'estima en gran passió. Muralles, muralles de Tarragona, fortalesa d'un imperi, sou esguarda noble història de la Tarragona romana. Muralles porta avui a fer-ne festa grossa. L'Esbart Santa Tecla, entitat nascuda l'any 1971, treballa per la cultura i per la ciutat no només durant un cicle de l'any, sinó que ho fa de manera continuada, innovant en cadascun dels àmbits on participa. L'Esbart és l'entitat que ofereix any rere any, des del 1991, la representació del retaule de Santa Tecla. I avui ens ha preparat un programa especial que consta de dues parts sense descans. Acompanyats de la Furious Music Orchestra, dirigida per Francesc Assú, ens disposem a gaudir en aquesta primera part de l'estrena de dues peces. La primera, les altres músiques de Santa Tecla, de Francesc Assú. Jaume Guasch va voler reunir en aquest projecte músiques de la nostra festa que no tenen ball propi i portar-les a l'escenari. L'Esbart Santa Tecla vol oferir en primícia per a la ciutat aquesta obra creada inicialment per a corda. A continuació, l'estrena de Creadors de Vida, una música que Sergi Guasch ens ofereix per celebrar aquest 25è aniversari. És el reflex del procés creatiu dels dos retaules que podem veure i sentir a la catedral. El treball i diàleg entre Pere Joan, creador del retaule gòtic, i Jaume Guasch, creador del retaule en dansa.
un diàleg expressat a través de la música que esdevé refugi per al creador. Quan la marbre és moviment i el gest és tota una història, la creació esdevé vida. Disposem-nos, doncs, a gaudir d'una nit ben especial. Benvinguts al 25è aniversari del Retaule de Santa Tecla.
és perquè les formes escultòriques fixes que Pere Joan immortalitzà al segle XIV en el retaule de l'altar major prenen vida i esdevenen protagonistes d'un fet, d'uns fets que Tarragona recorda d'una manera o altra, gairebé des d'aquell moment. Estem a punt de viure, veure i sentir el retaule de Santa Tecla. Concebut com a joc al·legòric, a partir, sobretot, de les moixigangues de la Catalunya Nova, el retaule és la síntesi de la tradició festiva d'arrels medievals, capaç de renéixer any rere any des del 1991 i presentar-se en aquest cadafal situat en aquest marc únic de la catedral tarragonina amb un llenguatge innovador i tradicional a la vegada. Els episodis de la vida, martiri i glorificació de Santa Tecla se'ns mostren a través d'un itinerari coreogràfic: la conversió, el baptisme, la presó, el judici i sentència, el martiri de foc, el martiri de les feres, la roca i la glorificació de la santa són les seqüències que porta a terme l'esbart Santa Tecla, acompanyat avui extraordinàriament per la Furious Music Orchestra. La coreografia del retaule de Santa Tecla és de Jaume Guasp Pujolà. La música i la direcció musical són de Francesc Assú i la direcció general de Lluís Calvó. Els protagonistes són homes i dones, tarragonins i tarragonines de l'esbart Santa Tecla, amb el deure artístic de fer arribar aquesta història meravellosa, que és el punt de sortida de la festa més tradicional que anirà amarant la ciutat des d'avui mateix. És la representació d'avui el punt culminant de la celebració del 25è aniversari del retaule de Santa Tecla i que clourà un any ple d'actes compartits amb tota la ciutadania que s'ha fet seu el retaule des del primer dia i ha contribuït a l'èxit d'una representació única en el panorama cultural del nostre país. Ha arribat, doncs, el moment de reviure el retaule. Deixem-nos emportar pels efluvis musicals i coreogràfics de la història de la Santa Tarragonina, de la història de la nostra Santa Tecla.
Thank you.
No.